Potser el mateix que tu. Noi, jo estic aquí per fer-me malbé el coll mirant cortines. I amb l'esperança de veure uns ulls de mel. Vaja, un altre que està enamorat de la Blanca, la petita dels Minola. Té els ulls molt macos, però no tant com els de la seva germana gran. Què? No fotis que t'agrada la Caterina. Estàs boig. No saps com és, només sap que cridar. Li dius bon dia i em mossega. Sí, ja ho sé, però què vols que t'hi digui? Té un no sé què. Sí, té un no sé què i un altre no sé què. No siguis barruer. Em coneixes i saps ben bé que no és això. En fi, parlem d'una altra cosa. Molt bé. Feia molt temps que no et veia. Com és que vares deixar els estudis de Verona? El pare es va morir i vaig haver-los de deixar. I ara ets un terratinent? No, ara sóc un home carregat de deutes. Ja ho entenc. I la Caterina, a més de bufona, és un bon partit, Ja t'he dit que no és això. El que passa és que no sé com fer-m'ho per conèixer-la, tu. També t'entenc. Jo soc fill d'un docinaire i tampoc sé com fer-ho per entrar a casa de la Blanca. Aquests podríem empescar per aconseguir-ho. Aquesta doni voltes... No res. Hombre, buenos días, Petrucho y compañía. ¿Cuánto tiempo sin veros? Sentí mucho la muerte de vuestro padre. Madonna Flavia, lo sé. Muchas gracias por vuestro pésame. Pero os conserváis de maravilla. Y la compañía también. Adulador como pocos, Marcela. Igualito que su padre, siempre tiene la palabra oportuna. Lo que se dice un castigador. Però amb tot això trobo que feu cara així com una mica de pomesada, no? Es que es culpa de la familia Minola y sobre todo de Madonna Aurora. Está empeñada en no casar una hija hasta que no case la otra. Una falta de modernidad absoluta. Ja, sí, però això vols que us fa? Que quiero casar a mi hijo. La Caterina? No. No empecemos, Marcela, por favor, ¿eh? Petrucho. Ay, soy mayor, pero no chocheo, ¿eh? El voleu casar amb la Blanca? Sí, es dulce y afectuosa. Sería la nuera ideal. La conozco desde que era niña, ¿eh? Sería mi consuelo y la compañía de mi vejez. Pero es que antes tendríamos que encontrar un pretendiente para la Caterina. Y créeme, esto en Parla está muy difícil, mucho. Y en otra ciudad buscar un pretendiente. Venga, la fama de Caterina ha traspasado fronteras. Pero si estamos entreteniendo. Adiós, amigos míos, que tengáis un buen día. Segueix-me. Madonna Flavia, per la consideració que sempre us ha tingut la meva família, crec que us puc ajudar amb això. A ver, habla. Amb això de festejar la Caterina. Ay, Petrucho, porque os conozco y sé que sois un hombre que vale mucho, pero no la conocéis. Eso no es una mujer. Eso es un demonio. Si tots els dimonis fossin com ella, l'infern estaria a rebentar. Però per què em mireu així? Vos mateixa acabeu de dir que jo sempre tinc la paraula justa. Pero a ver, me parece muy bien. ¿Pero qué le diréis cuando os insulte? Doncs li diré que la seva veu és tan dolça com la del rossinyol. Sí, y os mirará como queriéndote sacar el hígado. I llavors diré que la seva mirada és tendra com la rosada. Pero, ¿y si no quiero hablar con vos? ¿Qué hacéis? Doncs lloaré la seva discreció i la seva sabidoria que mostra en no parlar per no ferir a ningú. Sí, y si os dice que os larguéis, Doncs m'asseuré davant d'ella a contemplar-la embadalit. En fin, ¿y si no quiere casarse con vos? Doncs portaré tot un bisbe a casa seva, encara que sigui a garrotades. Petrucho, veo que tenéis bastante interés por Caterina y yo quiero casar a mi hijo. Así que pienso que podríamos llegar a un pacto, pero... Però què? aún falta un detalle sin importancia. No empecemos, ¿eh? Está bien. Oh.
Sabéis cómo es mi hijo, que se pasa las horas en su estudio leyendo. Solo le interesa los libros, la lectura, y Blanca no es que tenga mucho interés precisamente. Así que necesitaríamos encontrar a un preceptor, a alguien que... Madona Flàvia, avui és el vostre dia de la sort. Quan els déus somriuen, tot està a l'abast. Aquí teniu a qui us cal. Un instructor com Déu mana, Honori Romano. Sap llatí, sap música, sap les 4 regles. ¿Ah, sí? Encantada de conoceros. Pero es muy joven y Blanca también. El jove Honori, senyora, no pensa en segons quines coses. El seu ideal està totalment per sobre del terrenal. Aquest estiu entra a un seminari. Dominus vobiscum, semper fidelis. ¿Sabéis latín? El vaig aprendre als Escolapis de Verona. Una institució de renom. Millors referències impossibles. ¿Y es cierto que pensáis profesar? Madonna, ego, non sum dignus. ¿Qué ha dicho? Que és indigne, però que amb tot això ell no pensa gens en la carn. Hablad un poco más en latín, os lo ruego. Feu una demostració, Honori. A veure, cos que tandem Catilina, patientia nostra abutere. ¿Y qué ha dicho? Que anem tots cap a casa la Caterina perquè la paciència ja se'ns acaba. ¿Ahora? Ah, naturalment. No hem quedat que era el vostre dia de sort. ¿Y es cierto que sabéis música también? I tant, i tant. Però només música sacra. Gregorià autèntic, del millor. Em voleu sentir cantar, Madonna? Escolteu. Tantum ergo sacrament